Molt bona nit, benvinguts a l'últim programa de la temporada de la jornada Canal Terrassa Vallès. Avui el que farem és, a banda de fer un repàs del que ha donat de si aquesta temporada 2011-2012, el que volem també és parlar d'actualitat. Per parlar d'això ho farem amb els nostres companys, amb el Joan Gutiérrez i l'Àngel Cárdenas, els quals ja vull saludar. Àngel, Joan, gràcies per estar amb nosaltres en aquest últim programa de la temporada. Molt bona nit. Per cert, vam avançar la setmana passada que avui intentaríem que estigués el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo. Doncs bé, encara està de vacances el tècnic agrenc. Comença la propera setmana la pretemporada i d'alguna manera el que farem és, quan tornem al setembre, intentarem que sí que estigui amb nosaltres i que ja ens expliqui com ha començat, de fet, perquè ja haurà començat la temporada, el conjunt agrenc. Després parlem del Terrassa perquè hi ha alguna novetat. Si parlem d'actualitat, hem de començar parlant de Jocs Olímpics, d'Olimpíades, perquè falten poc més de 10 dies perquè comencin els Jocs Olímpics de Londres i, paradògicament, doncs, fa 20 anys que la flama de la torxa olímpica va córrer als carrers de Terrassa. Precisament aquest cap de setmana, Joan, es va fer aquesta efemèride on hi va tornar a córrer aquesta flama pels carrers de Terrassa. L'Àngel va poder seguir també de prop aquest recorregut. Es van poder veure diversos olímpics portant aquesta torxa. I, vaja, un acte d'aquests commemoratius, maco de recordar, sobretot per les persones que vau viure més de prop aquestes Olimpíades a nivell professional. Els altres el vam viure com el que és, com una festa, com algú per recordar. Això no passa sempre, i no tothom té la sort d'haver viscut uns Jocs Olímpics a la seva ciutat. Sí, com tu dius, ha sigut un record, no?, que els que vam poder viure aquells Jocs Olímpics del 92, d'alguna manera, eren veure cares conegudes, sobretot per el fet que alguns havien participat en aquelles Olimpiades, uns altres havien participat... D'altres no reconeixien ni les cares perquè han passat 20 anys. Amb unes altres Olimpiades, però tots eren olímpics, no? I la veritat que, bueno, sí que va ser força maco, i la veritat és que va haver-hi un últim tram del recorregut que sí que va fer patxoca i que realment, amb el record, amunt se li posava una mica la pell de gallina. Veiem aquestes imatges d'aquest recorregut, diversos esportistes han portat la torxa. En l'últim tram final, Narcís Ventalló, un dels més veterans, després de 25 relleus va portar la torxa fins a l'atri de l'Ajuntament, on va ser finalment encès. El pebeter. Aquest pebeter. I mirant, d'alguna manera, van passar, en aquest cas, per la Rambla, van anar passant per diferents llocs. Sí, potser són els moments més macos. Sí, el moment més, possiblement, que realment es va viure més intensament va ser a l'arribada davant del Centre Cultural, on les escoles de hockey, també de diferents entitats, de futbol, de BMX, de ciclisme, en fi, que es van sumar a la festa de connexió. Aquí estem veient els bastoners que estan fent el ball tradicional. Just Stick. Sí, exactament, amb l'Stick, que va ser també força atractiu, no?, perquè jo no ho havia vist mai. Això es va, si no recordo malament, aquesta última festa major, no l'anterior. Sí, l'altra. Jo no havia tingut l'oportunitat de veure'l en directe i la veritat que va estar força bé. Va ser un acte que, torno a repetir, per tornar a ajuntar molta gent que va viure aquests Jocs Olímpics i els que no el van viure perquè veiessin una mica el que havia sigut aquell recorregut per Terrassa de l'antorxa olímpica. Per molt que es prepari, per molt que es vulgui fer aquesta efemèride, és difícil traslladar-nos 20 anys enrere, sobretot en aquell moment tan especial, perquè són moltes novetats, són no només infraestructures, sinó és un sentiment, tot el que envoltava aquest 92. A mi va haver-hi una cosa que realment em va... O sigui, em va agradar molt, sobretot per la presència d'en Pasqual Maragall, que va ser, diguéssim, l'artífex que els Jocs Olímpics vinguessin a Barcelona, i en aquest cas també que la ciutat de Terrassa sigués seu de l'hoquei, perquè tenia competència, o sigui, Terrassa havien reticències, el polo estava apretant molt i molt i molt. Barcelona tira. Barcelona, evidentment, però finalment Pasqual Maragall
o sigui, va donar per bo de que es fessin els Jocs Olímpics de Terrassa. Com hagués canviat fa 20 anys, però si no s'hagués donat aquest pas, què seria? Home, la ciutat existiria, evidentment, però no? Però, sí, però quina diferència amb les instal·lacions que tenim avui en dia, en tots els sentits? Moltes infraestructures de la ciutat possiblement no s'haguessin pogut fer, no? Fins i tot el soterrament de la Renfe, moltes coses que realment... No sé, ara evidentment és una pregunta que quedarà a l'aire, no? Però sí que realment la ciutat es va aprofitar. Caldran unes altres olimpíades per acabar de soterrar el metro de Terrassa? Pues no ho sé, possiblement, sí, no? Tot i que sembla ser que la cosa va per bon camí. Ara. Madrid, però aquí a Barcelona també hi ha aquí un altre cop. Bueno, no ho sé, mira, igual està una mica més lluny, sí, no? Però també... Però vaja, ja tindrem un competidor molt fort com seria el Club de Campo. Anem a escoltar protagonistes d'aquesta cita. Escoltem precisament un de les persones que abans hem parlat, en Narcís Ventalló, recordant aquesta efemèride. També escoltarem el que aleshores era alcalde de Terrassa, el senyor Manel Royes, i per acabar l'alcalde de Terrassa, Pere Navarro. Deien això en aquesta cita tan doncs, fantàstica, recordant aquests 20 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona i el seu pas d'aquesta flama olímpica pels carrers de Terrassa. No obstant això, el verdaderament important d'aquesta celebració és el que s'aprecia aquí, el potencial que motiva totes les especialitats olímpiques que s'han practicat en aquesta ciutat, a més dels paralímpics, que també han competit. I vull fer una especial menció als voluntaris olímpics de Terrassa que van col·laborar a les Olimpiades de fa 20 anys i, per últim, a tota la riuada de voluntaris que han vingut avui a acompanyar els relleus de la torxa olímpica. El 16 de juny d'aquell meravellós 92 començava per Terrassa, per a tots nosaltres, uns dies magnífics i irrepetibles que van culminar amb l'or olímpic aconseguit per l'equip femení de hoquei, el millor regal que els nostres esportistes ens podien fer a tants anys previs d'esforços i de feina ben feta. Els voluntaris i les voluntàries, Terrassa va ser, en comparació al número d'habitants, la ciutat amb més voluntaris d'aquests Jocs Olímpics del 92, amb totes les persones que van col·laborar amb l'organització, amb totes les persones que van fer possible, com deia, que visquéssim aquells dies d'alegria i d'il·lusió. I també aquelles persones que es necessiten als països i a les ciutats, aquelles persones que tenen projectes que els tiren endavant, que els impulsen i que els fan realitat. Darrere el micro hi havia el Narcís Ventalló, us ho asseguro, eh? Però em quedo molt amb aquesta frase, el que ha dit precisament el Narcís Ventalló, que agrair el voluntariat. Sí, a ningú se li escapa que, evidentment, la figura de Pasqual Maragall, que és la que he comentat, i Manel Royes, o sigui, l'alcalde en aquell moment, van ser decisius perquè Terrassa sigués subseu olímpica. O sigui, que això és un fet que evidentment, tenim que recordar. I els voluntaris, torno a repetir. Els voluntaris van tindre un paper... Tant aquí com a Barcelona, uns Jocs Olímpics sense els voluntaris és gairebé impossible. Sí, sí, és que jo recordo, evidentment, el pas de la torxa olímpica per Terrassa i realment el voluntariat va ser una cosa que excepcional. De fet, diuen que els Jocs han canviat des que es va fer a Barcelona i hi ha hagut una transformació del que és la cita aquesta d'olímpica, perquè des de Seul 88 a Barcelona 2 va haver-hi un salt enorme i tothom es va agafar com a mirall Barcelona després de l'hora de fer doncs, Atlanta, Cine, etc. Jo, evidentment, després de viure a Barcelona 92, per lo que hem vist d'unes altres olimpiades, Barcelona va posar el llistó molt alt, molt alt, molt alt, i sobretot amb el tema del voluntariat, no? que tothom o sigui, va fer costat a aquestes olimpiades, o sigui, sabien la importància que tenia. Això és el passat. Si parlem de present, precisament la setmana passada, divendres, l'alcalde de Terrassa, Pere Navarro, rebia una delegació d'esportistes que participaran en aquests propers Jocs Olímpics de Londres, aquest 2012. Vaja, sense anar més lluny, doncs, tècnics com Rafa Aguilar o Dani Martín, pel que fa a waterpolo, seleccionador espanyol de waterpolo, seleccionador espanyol de... d'hoquei herba, jugadors com Edi Tubau, Marcellès, Sergi Enrique, waterpolistes com Ivan Pérez... Sí, no, de fet, hi van un total de 13 esportistes, els 12 de la selecció masculina d'hoquei, més Ivan Pérez, això és, tenint en compte que també hi va ser Gascon als Jocs Paralímpics, però clar, molts d'ells no hi van poder ser, més que res, perquè per exemple va ser a ser renovada concentrada,
La selecció d'hoquei està concentrada a Santander a final de Tres Nacions. Es van poder escapar aquí doncs, una representació d'aquests esportistes i tècnics que representaran Terrassa en aquesta cita a Londres. Bé, és una cita en el que important. Sí que és veritat que ha baixat una miqueta el nombre d'esportistes que representaran Terrassa. Sabadell ha crescut molt el nombre d'olímpics pel que fa als esports d'aigua. Home, hem perdut molts olímpics aquest any per la selecció femenina d'hoquei. A ningú se li escapa que, evidentment, aquí haguessin tingut un paper molt important també jugadores de la nostra ciutat. Ha estat 7 o 8 jugadores més que haguessin engrossat aquests 20 esportistes olímpics que haguessin representat Terrassa. També recordem que Ivan Gallego es va quedar fora la setmana passada, també de la llista, però bé. I que 13 no són pocs, eh? No, ningú diu que són pocs, però que aquest número es podia veure incrementat si realment... les noies s'haguessin classificat. El que passa amb l'hoquei és el que passa amb el waterpolo a Sabadell. Qui nodreix la selecció espanyola de waterpolo? Doncs gran part, sobretot de la femenina, són de Sabadell. I és per això que Sabadell està considerat com el club... Tot i que totes no són de Sabadell. No. Que representa com a club, no que siguin de Sabadell. A vegades, com a club, sí, però no perquè siguin sabadellenques. Que com el club és el club que aporta més olímpics en aquests Jocs Olímpics de Londres, és a dir, com el club esportiu de tots els clubs que representen diferents seleccions en aquests Jocs Olímpics de Londres. Més enllà de rivalitats Terrassa-Sabadell, Sabadell-Terrassa, el que està clar és que el Vallès és cuna de l'olimpisme. I això és un punt molt important. És un fet, és innegable. Deixem l'olimpisme, anem a parlar de campionats d'Espanya, en aquest cas juvenil, de waterpolo, subcampionat per la Connotació Terrassa. No va poder amb el favorit, Joan. No, de fet, si hi havia algun equip capaç de poder derrotar el Canoe, aquest era el Natació Terrassa, tots dos, els dos equips més forts van arribar a la final, pel que fa el Natació Terrassa sense perdre cap partit. El Canoe va perdre un, però intercendent contra el Santander, perquè... De fet, el que va passar amb aquesta derrota és que va quedar fora el Barceloneta de la lluita per les medalles, però sí que és veritat que va ser una final molt equilibrada, una final entre dos equips que fins ara no es coneixien, però que alguns d'ells tenen participació amb els seus equips a la divisió d'honor, amb els primers equips, i de fet la natació va estar fins i tot dos cops per davant en el marcador, en els dos primers quarts, però té el Canoe, aquí veiem Dani Blanquez fent aquest primer gol del Terrassa, però té al Canoe un jugador molt important, que és Alberto Barroso, va ser escollit millor jugador del torneig, és el quart màxim realitzador de waterpolo de la divisió d'honor, és a dir, dels grans, i contra aquesta bèstia en atac com és Alberto Barroso, la natació va tenir poc a fer. Sí que és veritat que va tenir les seves opcions, però va estar molt encertat el Canoe conjunt madrileny, sobretot al contraatac, on va sorprendre molt la natació. A part d'aquesta medalla de plata, a part d'aquest subcampionat, també hem d'elogiar el paper del porter del Terrassa, de Pau Prieto, que va ser escollit com a millor porter d'aquest torneig, com a distinció individual. Llavors també destaquem aquesta distinció del Pau Prieto. Molt bé, seguim parlant d'actualitat. Deixem el waterpolo, parlem ja de futbol. Anem a fer petits balanços dels clubs que hem anat seguint al llarg d'aquesta temporada. Si parlem d'actualitat, hem de parlar de la tercera divisió, fem un balanç de com està la temporada del Terrassa, però hem de parlar de novetats, i és que ja es coneix el calendari de la tercera divisió. El Terrassa comença el 26 d'agost a casa, de fet comença i acaba a casa, ho fa començant rebent l'Europa i acabarà rebent el Figueres. Sí, s'ha conegut aquest calendari aquest mateix dilluns, l'ha fet oficial la Federació Catalana, i com tu molt bé dius, debutarà al camp a casa davant de l'Europa el 26 d'agost. El primer desplaçament, coincidint o amb una similitud al que va passar la temporada passada, serà el camp del Vilafranca, i pel que fa a si algú vol saber quin serà l'últim rival del Terrassa, doncs la Unió Esportiva Figueres, primer a Vilatenim, serà al final d'aquesta primera volta, i l'últim partit serà a l'Olímpic, ja de cara al mes de maig, el 19 de maig, contra la Unió Esportiva Figueres, que recordem que és un dels nouvinguts a la categoria. Com a no tenim derbi, si volem destacar alguna jornada entre moltes que hi ha... Home, el Rubí, el partit del Rubí, es pot considerar com un derbi comarcal. El derbi vallesà, que em sembla que arriba a la setena o vuitena jornada. Setena jornada, 21 d'octubre, primer a l'Olímpic, després... El que passa que ja s'hauran vist prèviament a la Copa Catalunya. Copa Catalunya, sí, exactament. Bueno, el calendari és una mica aleatori, no? Vull dir,
en el sentit de que el que fa falta és començar bé, no? I bueno, el fet de jugar a casa implica també això, precisament, començar bé, no? Davant d'una Europa que en aquests moments, hores d'ara i a dia d'avui, encara no sabem exactament què podrà fer en aquesta competició, no? Perquè ve d'una desfeta a nivell social i a nivell esportiu, no? S'ha tingut de recomposar d'alguna manera i veurem a veure aquest primer rival del Terrassa com li posa les coses a l'equip de Miqui Carrillo. Equip de Miqui Carrillo, una temporada on el tècnic ha estat Miquel Olmo, marxa Miquel Olmo, torna a començar Miqui Carrillo. Home, està clar que hi ha un canvi, s'ha de començar, i sàvia nova, projecte nou, s'ha de donar confiança, tranquil·litat, el que passa que és un tornem a començar. Sí, a veure, jo crec que l'equip s'ha reforçat bé, no? Potser trobo, a veure, això ho estem dient a priori, no? Cal veure... Són 11, no? En total, de fet, sí, sí, cal veure exactament els reforços que venen, quin és el nivell que poden donar. Jo crec que és un any molt expectant, més que res direm per la desconeixença en general. Trobo faltar la millor alguna cosa per banda, no? Perquè per banda possiblement estàvem acostumats a Urbanos, a David López, a una sèrie de jugadors amb molta classe, per dir-ho d'alguna manera. És evident que ve un dels millors fitxatges de la categoria, que es pugui, o sigui, si ell està al seu nivell, aquí, o sigui, tenim una garantia, no? Igual que Vinuesa, que també és un dels jugadors que pot ser importantíssim. Bueno, i si això, sumat als que... Cespedes, a veure el rendiment que pugui... Jo crec que al mig del camp és on el Terrassa s'ha reforçat millor. El Terrassa, en aquest sentit, perquè no tinc cap dubte de Cespedes, perquè, o sigui, és d'aquells jugadors que es cuiden, i Joan, que ve com amb un cartell, com un dels millors centrecampistes de la categoria. Veiem imatges d'arxiu de Miquel Olmo, això és l'inici de la temporada passada. Fa dues temporades. Dues temporades, sí. Es fa estrany un Terrassa sense Miquel Olmo. Sí, que passa que la vida continua. És un Terrassa nou, per cert, un Miquel Olmo, que recordem després de la seva estada al Terrassa, ha estat a Croàcia fent... Una escola de futbol del Barça. I sembla que fins i tot es parla que podria marxar a Azerbaiyán. No ho sé. Se'm fa una mica estrany, no? Però bueno... És un moment de buscar-se la vida. Sí, sí, és que es té que buscar la vida, és que no hi ha més, no? I si un vol viure d'això, possiblement ara aquí... Passi per països emergents o el que sigui. Exactament, aquí és difícil i complicat. Bé, anem a veure, és una etapa nova, o sigui, i aquesta etapa, evidentment, ve molta gent amb molta il·lusió i esperem que aquesta il·lusió i el bon fet, o sigui, el saber fer bé les coses, pugui portar el Terrassa. Jo penso que fins i tot, veient els equips que hi ha a la categoria, a un Terrassa que ha de lluitar ja no per al play-off, sinó fins i tot perquè quedar primer és molt important. Sense Prat, sense Espanyol B, dos equips forts que han pujat a la categoria. S'ha parlat d'objectius? Amb la presentació de Miqui Carrillo es van parlar d'objectius? Sí, sí, l'objectiu és jugar al play-off. Però jo fins i tot, ja que aquest objectiu està dins dels quatre primers, si l'objectiu és estar dins dels quatre primers, el segon objectiu té que ser intentar de quedar primer. De quedar primer tens un gran premi. I tant. Bueno, després queden dos o tres fitxes, si encara per allà ballant, que la millor el mes de desembre, si el president ho creu oportú i donada les circumstàncies o com estigui el club a nivell econòmic, la millor també es pugui reforçar encara més. Però jo crec que d'entrada veig una plantilla força compensada. Bé, que el Terrassa torna al treball d'aquí a una setmana, però comença la Lliga el 26 d'agost amb aquest Terrassa Europa a casa. Deixem el Terrassa, seguim parlant de futbol, parlem de l'altre equip, del Sant Cristòbal. Objectiu més que complert, mantenir la categoria. Ja ho hem dit al llarg de la temporada, vam dir al final, amb una més que excel·lent temporada, amb uns derbis trepidants davant d'un Sant Llorenç que malauradament no ha pogut mantenir la categoria, però vaja,
Jo crec que el que ha fet el conjunt de Dani Andreu aquesta temporada és més que excel·lent. Bueno, no podem oblidar que també afecta la part econòmica, tot i que sigui un club de primera catalana, que fins i tot la temporada passada, amb un pressupost possiblement dels més baixos de la categoria, van fer la gran temporada que van fer, i aquest té que continuar sent l'objectiu del Sant Cristóbal, amb un equip renovat, amb un cos tècnic renovat, s'espera que al final bueno, es pugui fer una bona temporada. Jo crec que també al Sant Cristóbal que hi ha molta il·lusió, no?, per part de la gent que s'incorpora. No? I molt renovat aquest Sant Cristóbal. Sí, i Toni Centella, que és un entrenador jove que té ganes d'obrir-se camí amb això del futbol, jo crec que és una bona oportunitat també per ell i de ben segur que l'aprofitarà. Il·lusió, jo crec que és, podríem dir que és sí, això la digestió, és que aquest club sempre està creant projectes il·lusionants, amb o sense diners, és igual. Sí, d'una forma molt humilda, però bueno, ho han sabut fer durant molts anys i, bueno, i esperem que continuï. I Toni Centella, que fa el mateix que Miqui Carrillo, es porta jugadors de confiança de la Muntanyesa a Miqui Carrillo, en aquest cas de Toni Centella del Sabadell Nord, sí, se n'han portat també... Sí, dos o tres, però bueno, no tants, no tants. Això és la salsa de futbol, eh? Sí, home, per anar a buscar algú que no coneguis, millor algun que... I més en aquestes categories, clar, que no ens enganyem, estem parlant pràcticament de favors personals. Sí, sí, com permeteu sí. dir, perquè moltes vegades no hi ha ni economia pel mig, són desplaçaments, amb prou feines pot pagar la benzina... El que serà curiós serà el Camparellada i el Sant Llorenç, veure fins a quin punt poden fer una molt bona campanya amb un grup on hi haurà un equip que serà una mica el morbo, no?, de la categoria, que serà el Manresa, que serà pràcticament mig equip del Sant Cristóbal d'aquesta temporada, amb el seu tècnic, amb Dani Andreu, o sigui, serà una mica l'equip morbós, no? Abans d'acabar, també parlem d'hoquei herba, tant en categoria masculina com femenina. Evidentment parlarem d'hoquei herba durant tot l'agost per aquests Jocs Olímpics, però el que queda clar és que hi ha un nom propi, que és l'Atlètic, en categoria masculina. Sí, perquè ha guanyat el títol de Lliga, l'ha tornat a revalidar, s'ha tornat a escapar la Copa del Rei, no s'han pogut classificar per la fase final de la Aquila. És el que ha passat al llarg d'aquests anys, que l'Atlètic domina molt bé les competicions domèstiques, però quan surt d'Europa doncs falta poder competir amb els equips holandesos i alemanys. És un mal endèmic, jo diria. Sí, el que passa és que aquesta temporada... Aquesta temporada la cosa canvia bastant. Però bueno, hi ha equips que s'han reforçat molt bé, el Club de Campo està fent una inversió... Que recordem brutal. Que l'Atlètic ha perdut 6 jugadors. On surten els 6 jugadors bueno, ha perdut l'Atlètic. Ja, el Club de Campo és, és un club molt gran. Que vulguin o no vulguin apuntar. Molt gran apostar, i clar. Que suposo que tenen un pressupost predestinat ja per a l'hoquei i que volen fer coses. I sobretot pensant que si, bueno, jo espero i desitjo també que Madrid sigui seu olímpica, que el Club de Campo, evidentment, si, que no trigarem gaire a saber si Madrid serà seu olímpica, pues faci una aposta molt important per a l'hoquei. Al llarg d'aquesta setmana es coneixerà sobretot el mercat de fitxatges, ja anem parlant en els serveis informatius dels equips masculins i femenins, hi ha molts canvis en l'Atlètic, tant masculí com femení, canvis a la gara també, sobretot en el femení, jugadors importants que marxen com la mateixa Glòria Comerma. El Terrassa, evidentment, perd moltes jugadores, com la Sílvia Muñoz mateixa, i l'incògnita és veure el Terrassa masculí, que fins ara encara no ens ha donat noms de possibles altes i bases, però es preveu canvis renovats a les plantilles dels equips de Terrassa de hockey, tant masculí com femení. I si parlem d'aigua, de parlar també ja per acabar de waterpolo, del Club Natació Terrassa, en categoria masculina i femenina, bueno, dues temporades també més que excel·lents, en categoria femenina l'objectiu més que aconseguit, en categoria masculina, doncs bé, lluitant fins al final, no va poder ser, semblava que aquesta temporada podia ser diferent, però... Bueno, veurem què passa ara amb de nou el format dels play-offs, que es volen tots baixes importants pel conjunt de Dani... Sí, per aquí el tema em sembla que està més clar, vull dir, l'aposta del Club Natació Terrassa està molt clara, és, té un juvenil subcampió d'Espanya, un infantil campió d'Espanya, o sigui que sí. Aquest és el camí, i no hi ha volta de fulla, o sigui, l'economia és l'economia, és el que hi ha en aquest moment. Per d'anar a Vilén Pidalcov, per d'anar a Robert Parker, bueno. Per d'anar a Víctor Cabanes, mantenen, tot i que el club no ha fet oficial, però sembla que hi ha aquest interès per part dels jugadors de mantenir Sergi Mora i Ivan Gallego, que serien, al igual que Michel Dekonov, que és el porter, que és molt important, i pel que fa a categoria femenina, si no hi ha res de nou, Xavi Pérez manté el bloc de la plantilla de la temporada passada.
un conjunt femení que ha anat creixent mica en mica també, eh? Sí, sí, i amb gent de la casa també, sí. Vull dir, pujant waterpolistes molt joves de, que venen apretant per darrere, és la feina que es fa. Vull dir, jo crec que és una mica el símil de lo que sempre hem parlat de l'hoquei, no? L'hoquei sempre ha sigut lo mateix, o sigui, quan va sortir el polo, fitxant jugadors, el club de campo invertit, però bueno, ara no. continuen traient pedrera i continuen donant títols. Bueno, és una aposta, la fa el Barça, eh? La fa el Barça en futbol. I ara està de moda, això. La fa el Barça en futbol. Bueno, hi ha uns altres que van de talonari, però bueno, això del talonari s'acaba. Aquells jugadors que hem vist ara que han quedat campions d'Espanya, el Danat Galef, el Dani Blanquez, que són també campions d'Europa de la categoria, aquests jugadors formaven part de la primera plantilla segona temporada que ve. Ho ens ho han de dir, però pràcticament hauran de tirar d'això. Senyors, hem parlat de moltíssimes coses aquesta temporada. Hem transmès moltes alegries, a vegades alguna decepció, però vaja, sempre, com diem, ens quedem amb el millor de tot. Pel camí també hem deixat algunes persones, però el que volem és, sobretot, desitjar un bon estiu i la propera temporada hi tornarem amb més esport i amb més èxits. D'això segur que estem tots convençuts. Gràcies, Àngel, gràcies, Joan. Fins la propera temporada. Fins la propera. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagin bé, bones vacances i fins la propera.